Hola, soc Maria Trellis Villanueva, professora contractada doctora de l'àrea de parasitologia de farmàcia de la Universitat de València i membre de la unitat mixta d'endocrinologia, nutrició i dietètica clínica de l'Institut d'Investigació Sanitària, la FE. Dins del mòdul 2 de protozous i helmints contaminants de l'aigua i productes vegetals, us presentem la segona lliçó 2.2 sobre amebes, flagel·lats i ciliats. Comencem descrivint a les amebes, flagel·lats i ciliats intestinals més freqüents en humans, que tenen en comú cicles de vida directes, els quals impliquen a dues formes de vida: la forma trofozoid, forma paràsita o invasiva, i la forma cist, forma infestant i de resistència, capaç de colonitzar el medi extern per contaminació fecal i així arribar a nous hostes. Els protozous, dins del subregne protozoa, que anem a descriure al llarg de la lliçó, es troben classificats taxonòmicament dins de dos fílums, el fílum sarcomastigòfora i el fílum ciliòfora, al que pertanyen els ciliats. En sarcomastigòfora hem de diferenciar dos subfílums. Uno, el subfílum sarcodina, al que pertanyen les amebes, i el gènere Entamoeba com a representant, i dos, el subfílum mastigòfora, al que pertanyen els flagel·lats, als que pertanyen, entre altres, el gènere Giardia. Concretament, les espècies d'interès dins d'aquests fílums són, per a les amebes, Entamoeba histolítica / dispar / Moskowski / Bangladeshi, tot això fa el complex Entamoeba. Per als flagel·lats tenim a Giardia duodenalis, sinònimo intestinalis o l'amblia. Tenim també a Pentatrichomonas hominis, a Chilomastix mesnili i, per últim, a Dientamoeba fragilis. I com a ciliat estudiarem a Balanthidium coli. Com ja hem comentat en la primera diapositiva, el cicle biològic d'aquests protozous és senzill, implicant a una única espècie d'hoste, el que es denomina cicle monoxè o directe. La transmissió del paràsit entre hostes és fecal-oral. Com són paràsits intestinals, quan acompleixen el seu cicle biològic, isen en les femtes de l'hoste com a forma de resistència, el cist, i s'inicia la infestació en l'hoste següent per la ingestió d'estos cist. Després de, per exemple, dur-se a la boca qualsevol objecte que hagi estat en contacte amb femtes d'una persona o animal parasitat. Una altra possibilitat, ingerir aigua o aliments que estiguen contaminats fecalment. O, a lo millor, per la ingestió de cist recollits pel contacte amb superfícies o mans contaminades fecalment. Per continuar, farem una revisió de les malalties parasitàries més rellevants provocades per aquests protozous. Comencem per l'amebosi per Entamoeba histolítica, que és l'ameba patògena dins d'aquest complex Entamoeba. Són totes idèntiques morfològicament. El cist, forma infectant contaminant, és esfèric i mesura entre 8 i 16 microns, amb coberta quitinosa. Els nuclis del gènere Entamoeba, per a tot el gènere, com es pot observar en la imatge, tenen forma de roda de carro i presenten estructures internes, un cariosoma central, una cromatina destacada perifèrica, regularment distribuïda, i una sèrie de trabècules acromàtiques que uneixen les dues estructures. A l'interior del cist es poden observar, com es veu en la imatge, vacúols de glucogen, cossos cromidials, que són molt refringents i tenen forma de cigar pur, és a dir, cilíndrics i amb vores romes, i un, dos o quatre nuclis en funció del seu estat de maduració. Aquest cist hem de diferenciar-los del de les altres amebes no patògenes, per exemple, Entamoeba coli, Entamoeba harmani, pel tamany, per exemple,
o Yodameva Butzli, Endolimax nana, que tenen un cariosoma molt prominent, encara que la seva presència indicaria contaminació fecal de l'aigua i dels vegetals. La amebosi causa la mort de més de 55.000 persones cada any. És molt freqüent en països o poblacions empobrides, el 50% dels casos en el centre i sud d'Amèrica, Àfrica i Àsia. Una proporció de les persones infestades desenvolupen la malaltia invasiva, intestinal i amb ulceracions a nivell del intestí gros, dona una colitis amèbica, o inclús es pot donar la malaltia extraintestinal, coneguda principalment com a abscés hepàtic. Bé, la segona malaltia que anem a revisar és la giardiosi, provocada per Giardia duodenalis. Es tracta d'un protozou flagel·lat intestinal i causa una malaltia principalment diarreica. Els cists són ovalats i presenten doble membrana, el que els permet sobreviure fora de l'hoste durant llargs períodes de temps i els fa resistents a la desinfecció amb clor. El nombre de nuclis del cist varia en funció de la maduració, 2 o 4 per als madurs, i no presenten cromatina perifèrica. El cariosoma en aquest cas és molt prominent. Els cists, com s'observa en la imatge, presenten en el seu interior restes de l'axonema, que és part de l'aparell flagel·lar, i unes estructures corbades, anomenades cossos mitjans, que es corresponen amb restes de l'esquelet del disc adhesiu. El disc adhesiu és propi del trofozoït, com a òrgan de fixació. Aquests cists, de nou, han de diferenciar-se d'altres flagel·lats intestinals humans no patògens o menys freqüents, que també la seva presència indicaria contaminació fecal. La giardiosi és una malaltia global, relacionada amb 300 milions de casos anuals de diarrea en humans i més de 40 espècies animals implicades, per tant, és una zoonosi. És l'agent etiològic de la majoria dels brots de diarrea causats per aigua contaminada i s'estima que està darrere d'entre el 7 i el 15% de les infeccions per aliments. Per tant, la giardiosi està classificada com a Water and Foodborne Disease. La giardiosi pot ser asimptomàtica o simptomàtica, associada amb clínica digestiva, amb diarrea, greix o esteatorrea, gasos, distensió abdominal, dolor abdominal, nàusees i vòmits, pèrdua de gana i aprimament. Però de vegades s'acompanya de símptomes extraintestinals, encara que són menys comuns, inclourien al·lèrgies, urticàries, dolor articular i inflor d'ulls. Per acabar amb els protozous intestinals, ens queda descriure la malaltia coneguda com balantidiosi, provocada per Balantidium coli, l'únic ciliat conegut capaç d'infestar els humans. Aquest paràsit sovint s'associa amb els porcs, que són el principal reservori. Altres possibles hostes animals inclouen rosegadors i primats no humans. Els cists són esfèrics, amb doble coberta i una mida d'entre 40 i 60 microns. Són prou grans i presenten al seu interior un macronucli en forma de ronyó i un micronucli esfèric difícilment visible. A més, poden presentar vacúols contràctils i restes dels cilis del trofozoït, baix la coberta cística. La majoria dels casos humans de balantidiosi són asimptomàtics, però les manifestacions clíniques poden ser agudes, dolor abdominal, diarrea persistent o inclús disenteria associada a la colitis per ulceració de la paret del còlon. Poden ser greus, inclús fatals, en persones immunodeficients, provocant peritonitis i abscessos hepàtics. Un altre flagel·lat humà d'interès és Trypanosoma cruzi, responsable de tripanosomiasi americana,
per contaminació alimentària. Es tracta d'un protozou flagel·lat denominat hemotissular, és a dir, és un paràsit de la sang i dels teixits de l'hoste. La forma més comuna de contraure la infestació és a través del contacte amb la femta d'una xinxa. En elles es troba la forma infestant humana, tripomastigota metacíclica. La tripanosomiasi americana o malaltia de Chagas predomina a la part continental d'Amèrica Llatina, entre 8 i 11 milions. Es tracta d'una zoonosi, per tant, compartim en els animals. La transmissió més freqüent és la vectorial. Les xinxes, hematòfagues, piquen a la nit i defequen al mateix temps prop de la picada. Quan la persona picada es frega instintivament, porta la femta o l'orina amb els paràsits cap a la ferida, però també pot portar-la als ulls, a la boca o alguna lesió cutània oberta. Recentment s'ha descrit la transmissió alimentària pel consum d'aliments contaminats amb excrements dels vectors, vectors sencers, triturats o inclús per orina de rosegadors i marsupials infectats, els reservoris. La malaltia es presenta inicialment amb una fase aguda, amb una alta parasitèmia i símptomes lleus i inespecífics, seguida d'una fase crònica. Els paràsits estaran ocults en múscul cardíac, en un 30% dels casos, i digestiu, en un 10% dels casos. Amb els anys, pot portar a la mort sobtada per arrítmies o insuficiència cardíaca. I així us deixo unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Gràcies per la vostra atenció.